Bona vesprada, comencem ja la darrera sessió d'avui de les jornades. Després, ho parlarem, que ja comença més la part, no sé com dir-ho, cultural, que tindrem després una visita a l'exposició de l'Arxiu de les Corts. I ara tenim la ponència de Joan Pérez Bentanyol. Ell és doctor en Història Contemporània per la Universitat Autònoma de Barcelona. És graduat superior en el màster en Arxivística i Gestió de Documents i també postgraduat en Gestió de Documents Electrònics per l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents, per l'ESAGED, de la mateixa universitat. Ha treballat en l'administració pública, en l'àmbit de l'arxivística, la gestió de documents, implantant sistemes de gestió documental i l'administració electrònica. També és docent, ha impartit docència tant en història com en arxivística, va ser coordinador de formació contínua de l'ESAGED i actualment és el seu director, el director de l'ESAGED, on també és professor del màster en arxivística i gestió de documents. La seva ponència parlarà al voltant de la formació en arxivística, el títol Una mirada al passat o vers el futur, i de ben segur estarà molt interessant i damunt impacta en el centre del tema d'aquestes jornades, de les noves estratègies formatives per a arxivers i arxivers. Doncs tindrem així una bona visió de quin és el futur, d'on venim de la formació en arxivística. Bé, moltes gràcies. Primer de tot, donar-vos les gràcies per convidar-me en aquestes jornades, especialment a l'Associació d'Arxivers, Gestors de Documents de Valencians. Jo faré la xerrada, i espero que no sigui cap inconvenient, en valencià del nord. Espero que no hi hagi cap inconvenient per part de ningú, si no parlaré una mica més a poc o traduiré, no passa res. Per tant, jo crec que és un goig estar aquí i poder-vos explicar una mica quina és la nostra visió, la meva personalment, actualment com a director de l'escola, però també quina és la visió que ha tingut l'Escola d'Arxivística de la Universitat Autònoma al llarg d'aquest temps. Dir-vos d'entrada que a dia d'avui ocupo el càrrec de director de l'Escola d'Arxivística, Gestió de Documents, de l'Autònoma, a Barcelona, però fa 14 anys jo vaig ser alumne d'aquesta mateixa escola. Vaig ser alumne i res em feia pensar en aquells moments que acabaria sent el director de l'escola. Una escola que em va obrir les portes, una escola que em va formar, em va ensenyar un ofici, em va obrir les portes del món laboral i a més em va obligar a adaptar-me, formativament parlant, en el que és el context, amb més formació. M'ha obligat a anar-me formant a mesura que evolucionava el context. I a vegades penso en com ha canviat, en com s'ha transformat tot allò que a mi em van ensenyar fa 14 anys a l'escola, comparat amb el que ensenyem avui en dia a l'escola. Fins i tot a vegades he considerat el fet de tornar-me a matricular a dia d'avui, perquè allò que em van ensenyar no té res a veure amb el que s'ensenya avui. I crec, estem formant els alumnes i acabaran sabent-ne, ja quan surtin, pràcticament més que jo, perquè ha canviat tant la forma d'ensenyar i el què estem ensenyant en els alumnes en arxivística. Per tant, si em permeteu, en aquesta conferència jo podria alçar la mirada i mirar enrere, en aquesta condició d'exalumne i ara de director de l'escola, i veure i percebre els canvis, l'evolució que hi ha hagut en els processos de formació i com l'escola s'ha adaptat a les exigències formatives en un context, com ens ha explicat l'Alejandro, crec que l'Alejandro ha explicat un context en el qual podem aplicar les noves tendències tecnològiques en els arxius, però no com podem formar els arxivers en aquestes tendències tecnològiques. Penso que he anat amb un discurs molt elevat, i en el meu cas intentaré baixar el que fem i quina és la realitat que ens trobem, què ens condiciona a nosaltres el fet d'ensenyar arxivística en una universitat i com ho gestionem per fer-ho i per, de moment, tenir una mica d'èxit, perquè l'escola aviat farà 20 anys. Per tant, som-hi. Voldria plantejar d'entrada una afirmació, vull afirmar, fer una afirmació que és tota una declaració d'intencions del plantejament que jo penso que hem de fer per determinar la formació en arxivística.
I aquesta afirmació és, hi ha un element imprescindible, determinant, per saber com hem d'ensenyar o què hem d'ensenyar en arxivística. I aquest element imprescindible és la professió. La professió és el que crec que ens determina el que nosaltres hem de plantejar com a formació en arxivística. Hem de saber cap on va la professió, què necessita. Ens ho deia l'Alejandro en el ponència anterior, si us heu fixat, jo dic, hosti, coincidim aquí, Quins perfils es demanen? On hi ha possibilitats laborals? Hem de formar en aquell sentit que hi hagi sortida laboral pels alumnes. No podem des de l'escola formar en una disciplina que no té futur laboral. No podem. I si algú em diu que s'ha de fer d'una altra manera, doncs discutim-ho. Sense inserció laboral no hi ha alumnes. Si jo no tinc un índex d'inserció laboral a l'escola elevat i no ho puc presentar, no tindrem alumnes. Faran una altra cosa. I de moment ho estem aconseguint, amb més o menys èxit. Em podeu dir, és veritat, em podeu dir que amb aquesta afirmació diu, hosti, Joan, potser peques una mica de ser massa pràctic, d'aquesta practicitat, no? Tens un perfil molt determinista, no? Determines la formació a partir de la professió. Doncs potser sí. Discutim-ho després, si voleu. A més, sabem que el nostre ofici, la nostra professió és especial. No gaudeix del reconeixement que tenen altres professions, i tots ho sabem. Tenim una tasca afegida que és lluitar contra aquesta falta de reconeixement. I tu què fas? Et diuen. Això no li diuen a l'arquitecte. Això no li diuen al de recursos humans. A nosaltres sí, és una tasca afegida que tenim. Hem fet avenços, però encara no n'hem fet prou. Per tant, tenim una condició especial també en la nostra professió, que és aquesta manca de reconeixement. I és evident que el desenvolupament de la formació en arxivística s'ha vist condicionada per aquesta visió encara restrictiva sobre quin és el nostre camp d'actuació. En molts casos la gent té una visió limitada, dir, escolta'm, vosaltres sou una ciència auxiliar de la història, us dediqueu a l'arxivística patrimonial, a conservar patrimoni documental, o simplement el que feu és guardar documents en una carpeta, en una capsa. Quina formació es necessita per això? I aquesta visió, aquest prejudici, té encara una pervivència social, i crec que molt gran. Anem a preguntar a les empreses, no a l'administració, a les empreses, la persona que ha d'arxivar, qui ha de ser, què necessita, quina formació necessita. I també, a part d'aquesta pervivència social, els directius, les persones amb responsabilitats en les preses de decisions, a les empreses, a les administracions, encara tenen aquesta visió de nosaltres. I això ens va en contra. Per tant, en la mesura que puguem... En quina mesura la nostra formació podrà afrontar els reptes, les claus, les realitats en aquells entorns en els que potencialment podem actuar, podem incidir. I des del meu punt de vista, en la mesura que apuntem la formació cap a les necessitats laborals del mercat i de la societat. Cal entendre què demana el mercat per poder focalitzar els estudis i la formació en aquesta direcció. No podem oferir formació en un sector en el qual no tindrà una sortida laboral o el mercat no ens ho demana. I per saber què demana la professió potser hem d'entendre l'entorn en el qual ens movem, i això ja ens n'ha parlat molt Alejandro. Hem de tenir en compte, a l'hora de definir les prioritats, l'orientació de la formació, aquest context de canvis tecnològics, que ens deia la ponència anterior, i hem d'estar molt pendents a les expectatives dels usuaris i de les organitzacions. Això també ens ho ha dit l'Alejandro. Les expectatives dels usuaris i de les organitzacions en relació a la gestió de la informació, a la gestió de la documentació. Hem de saber quins problemes els podem solucionar. Hem d'anar a solucionar problemes. Hem de formar els estudiants perquè tinguin eines per solucionar problemes. Si no som capaços de solucionar problemes, no contractaran arxivers, no contractaran gestors de documents. Per tant, si per una banda no hi ha reconeixement explícit de les tasques, de les responsabilitats de la nostra professió, la societat no ens reconeix encara pròpiament com una professió com qualsevol altra, aquesta mateixa societat que no ens reconeix ens empeny a adaptar-nos a un nou context, a uns nous paradigmes, a uns nous desafiaments. I aquí tenim a grans trets una mica també el que ens deia l'Alejandro, un entorn digital cada vegada més massiu, més important, més totalitari, diguem-ho així, tot ho ocupa, una diversitat cada vegada més gran pel que fa a les organitzacions,
Diversitat de les organitzacions en les quals podem intervenir, molt diferents, però totes tenen els mateixos problemes. Anem-los a solucionar. La dissolució del concepte de document, l'aparició de la governança de la dada, això també n'hem sentit a parlar, el Big Data, l'Open Data, el blockchain, la transparència, la protecció de dades, l'accés a la informació, la preservació digital, les xarxes socials, cada vegada amb més pes a la nostra societat, la reutilització de la informació, la gestió per processos, ens n'ha parlat Alejandro, la qualitat, les certificacions, els estàndards, l'arxiu social, l'arxiu desvinculat del centre de poder, i el poder és de la societat i va crear els seus propis arxius, etc. Aquest és el nostre context. La funció dels arxivers, per tant, cada vegada és més complexa. Les tasques les han multiplicat, han augmentat la seva complexitat i això és fruit de l'evolució de la societat, una societat que no ens reconeix encara com a professió. Per tant, malgrat els prejudicis i la visió que té la societat i els directius amb responsabilitats davant de la disciplina, la definició de les competències o de la formació arxivística esdevé un mirall de les expectatives de la societat, però també de les seves necessitats. Hem de captar aquestes necessitats, hem de captar aquesta necessitat professional i traduir-la després en el que és la formació. Hem d'oferir productes formatius que s'adeqüin en aquest context, en aquest entorn. Per definir el tipus de formació vinculada a aquest concepte, a aquesta visió professionalitzadora, on situem la professió al centre, hem de tenir present també no només el context que ja hem vist, sinó també els escenaris on s'ha de desenvolupar. Gran diversitat d'escenaris que fa que ens plantegem si la formació és vàlida per al conjunt d'aquests escenaris, o bé hem de perfilar, hem d'adequar les competències formatives a cada un d'aquests escenaris. I l'exemple més clar és el que tenim tots al cap, la divisió que hi podria haver entre la gestió d'arxius històrics i la gestió de documents, d'arxius administratius. I això genera un debat a la professió sobre si hem de dividir entre els especialistes en arxius històrics i els especialistes en gestió documental administrativa, cosa que ja fan els països anglosaxons en el que és els perfils d'archivist o de record manager. I afrontar aquest debat de si hem de separar la professió també ens obligaria, des del punt de vista de la formació, a determinar competències curriculars, a determinar habilitats corresponents a cada una d'aquestes professions, com ja es fan en els països anglosaxons. En el nostre cas, la nostra tradició no trenca el cicle de vida dels documents a l'hora de definir la professió. Ja ho sabem, no divideix la professió, de moment no dividim la professió, i això evidentment afecta els programes formatius que s'han de plantejar. Nosaltres hem de plantejar els programes formatius sabent que hem d'estructurar currículums acadèmics amb aquesta visió que no divideix la professió. Altres països sí que ho fan. I aquest és el concepte, com posa aquí, d'arxivística integrada, que és la filosofia, diguem-ho així, de l'escola a l'hora de fer formació, en el qual aquest concepte d'arxivística integrada és necessari conèixer i ensenyar principis i fonaments bàsics de la metodologia arxivística, l'organització d'arxius, tractament documental, eines electròniques, normatives, etc. Ja que, ensenyant això, creiem, gràcies a la nostra tradició, que a la persona que es formi en aquesta arxivística integrada podrà aplicar-se a qualsevol dels àmbits, arxiu històric, arxiu administratiu o qualsevol d'aquests escenaris tan dispersos que tenim. Per tant, existeixen unes competències actualment en arxivística que han de ser genèriques per a tothom, i aquesta és la filosofia que nosaltres marquem a l'escola, que s'han d'adquirir, per tant, les hem d'ensenyar en l'àmbit educatiu universitari. Però també és cert, com hem vist en aquest context, que cada vegada les necessitats competencials són més grans, això ens ho deia també l'Alejandro, i això comporta la necessitat d'una especialització. Arxivística integrada, coneixements bàsics que no trenquen el cicle de vida del document des de la producció fins a la conservació o l'eliminació, per tant, arxivística integrada, però el context ens obliga a una especialització. Els arxivers no podem saber de tot, no podem ser bons en tot, ens hem d'especialitzar, no ho podem saber fer tot, el camp és massa ampli, ja ho hem vist, ja ens ho ha dit l'Alejandro, no podem saber i conèixer el llatí, paleografia i tractar documents del segle XII i a més tenir coneixements de ciberseguretat. Potser hi haurà algú, però tot el que ve al mig, què en fem? Per tant, no podem saber de tot, caldrà especialització, però sí que prèviament hi ha uns estudis
Hi ha uns estudis d'arxivística integrada que han de ser bàsics sense trencar el que és la professió. Si basem la formació a les necessitats de la professió, ens apareixen altres preguntes. Per exemple, cal determinar o adaptar les competències curriculars als diferents nivells professionals? O no, independentment del nivell que la persona aconsegueixi o aspiri, hem d'ensenyar les mateixes competències. Les responsabilitats de cada nivell han de tenir una translació també en la formació. I aquí posar-vos un exemple, a l'escola fa un temps es va plantejar de fer una formació professional, no universitària, plantejar estudis de formació professional per aquells nivells de tècnic mig, auxiliar d'arxiu. No podem estar formant constantment directors d'arxiu. Ha d'haver-hi també un espai entremig. Potser no calen estudis universitaris per un auxiliar d'arxiu, una formació professional. Això es va plantejar des de l'escola. Es va desestimar perquè segurament la fragmentació del col·lectiu que això suposaria aniria en detriment de la professió i de la viabilitat dels estudis. Són poquets i a sobre els dividim, però clar, no podem estar formant directors d'arxiu sempre, perquè no tots arribarem o s'arribarà a ser director d'arxiu. Necessitem auxiliars amb tots els respectes. Hem de tenir present que el mercat de treball pot necessitar perfils diferents i per tant competències diferents. Però segurament avui en dia encara no estan prou diferenciades com per dividir la nostra formació, àmbit universitari, àmbit professional, diguem-ho així, de formació professional. Si fem un cop d'ull a les nivells professionals més habituals, ja veiem que porten implícitament una càrrega curricular o de competències diferent entre elles. El director d'arxiu, per exemple, evidentment ha de conèixer l'àmbit pròpiament arxivístic, però necessita competències de gestió de personal, de gestió econòmica, de planificació, de projectes estratègics, d'avaluació, de comunicació, de difusió. Són unes competències que necessitarà també. Un tècnic superior que dona suport a la direcció en aplicació de normatives i accions de formació, doncs també necessitarà formació en sistemes de gestió documental, en processos arxivístics, atenció als usuaris, un tècnic mig, tractament arxivístic, evidentment, però segurament també més atenció als usuaris, difusió, un auxiliar d'arxiu, control i organització dels documents en una primera fase, segurament, control de la gestió dels dipòsits, atenció als usuaris, control de les transferències. Per tant, definim unes competències, podríem arribar a definir unes competències formatives diferents. O un tècnic especialista, pel fet de ser especialista, treballs de conservació, de restauració, de digitalització, per tant, uns coneixements molt centrats en la seva especialitat. I ens podem fer la mateixa pregunta, mirant aquesta formació encarada al que és la professió, potser també hem de tenir en compte els entorns laborals. Potser també podríem formar en funció dels entorns laborals en què els titulats o les persones que acaben arxivística es poden inserir. I aquesta anàlisi de la realitat laboral segurament ens pot ajudar també, ens podria ajudar a determinar un tipus de formació o un altre. En aquest cas ens podem trobar opcions professionals diguem-ne, a dos grans grups, el que és el gran grup de l'administració pública, gran sortida laboral per molts titulats, gràcies a la normativa legal que obliga a les institucions públiques en temes d'arxiu, gestió documental, transparència, administració electrònica, accés a la informació pública, arxiu històric, patrimoni, protecció de dades, una gran normativa que permet una sortida molt gran a través de l'administració pública. Però en l'àmbit privat, totes les organitzacions tenen de forma inherent un arxiu, necessiten l'organització d'un arxiu. I per tant els problemes i les solucions que es plantegen des d'aquesta gestió documental també són aplicables a l'àmbit privat. Però, evidentment, parlant potser d'estàndards, d'ISOs de gestió documental, de treballs per processos, de qualitat, per tant podem determinar també uns perfils competencials. En qualsevol cas, l'arxivística integrada que nosaltres plantegem en els nostres estudis permet respondre als problemes específics de cada organització, sigui pública o privada, amb la mateixa metodologia. Avui en dia encara ho fem i encara s'ensenya així. Necessitem especialització? Sí, la metodologia és única també en l'àmbit de les opcions professionals i dels nivells professionals. I com ho solucionem tot això des de l'escola? Ja us ho he anat explicant, des de l'escola superior, el que fem és el plantejament d'una formació bàsica en el qual entren estudiants que no coneixen res de l'àmbit de l'arxivística, tenen prejudicis, els porten incorporats, però el segon dia ja els hi hem tret. Una formació bàsica
sense distinció ni de categories ni de nivells, que es concreta en el que és un màster oficial en arxivística i gestió de documents. Màster oficial, amb la càrrega, diguem-ne, de qualitat que suposa un màster oficial. Això ens permet donar-li la volta. Els estudiants en aquest any, per exemple, el 90% venen del grau d'Història, i això creiem que és una tendència que hauria de canviar, però no hi podem fer res. Jo, cada vegada que em passen les estadístiques de matrícules de les universitats catalanes, miro els que s'han matriculat a Història. Encara tinc el defecte de mirar qui s'ha matriculat a Història, perquè és la tendència que la Història repercutirà després a l'escola. També hi ha gent de filosofia, gent de filologia, gent de l'àmbit de les ciències socials i de les humanitats. Ens agradaria tenir enginyers? Sí, clar. Informàtics? Sí, clar. Però venen d'Història, amb els prejudicis que suposa venir d'Història. El segon dia els diem que pergamins en veuran pocs en els estudis. I després el que fem, aquesta necessitat d'especialització, també per nivells i també per tipologies documentals. Mirem les necessitats que hi ha. Per exemple, en el que és l'especialització podem veure que hi ha un postgrau de direcció executiva de serveis de gestió de documents i arxius. Per tant, encarat a directors o gent que té capacitat de direcció amb un servei d'arxiu. Per tant, aquí no s'ensenya arxivística clàssica. Aquí s'ensenya com s'ha de fer un pressupost, com s'ha de fer un pla estratègic, com s'ha de fer, com s'han de gestionar recursos humans, persones, etc. Una estratègia de comunicació, de difusió. Postgrau en gestió de documents electrònics, tipologia documental entre cometes, però que ens permet aprofundir en allò que no hem explicat en el màster. Per tant, tot el tema de l'arxiu digital, la preservació digital, el tema del blockchain si escau, la preservació de les xarxes socials, tots aquells elements, però ja és una especialització. El màster cada vegada és més tecnològic, però aquí aprofundim encara més en aquest àmbit. Tipologia documental, arxius fotogràfics. Una tipologia documental que avui en dia s'ha estès extraordinàriament entre els arxius i entre la nostra societat. Per tant, dirigim també un postgrau en aquest sentit. I després cursos d'especialització amb una capacitat més gran de posar-ne i de treure. Actualment, a l'espera de tenir algun més, tenim els cursos d'implantació i auditoria en sistemes de gestió de documents d'acord amb la ISO 30301, amb la versió del 2019 ja, la UNE ha aprovat la versió 2019 fa 2 mesos, nosaltres ja hem adaptat aquests cursos i en aquest sentit ens hi ajuda molt la Carlota Bustelo, no sé si la coneixeu. Estem plantejant de fer aquests cursos també en anglès, si a algú li interessarà, és possible que en un futur puguem dirigir aquests cursos a fora del que és el país, fer-ho en anglès. Tema d'arxius drets humans, no és tant un àmbit professionalitzador, sinó més teòric o més ideològic, i això té una gran sortida a Llatinoamèrica. El tema de la transparència i protecció de dades, això és vital avui en dia i per tant també hem definit cursos. El tema de la comunicació en els arxius, de moment amb l'storytelling i la innovació a l'hora d'explicar els fons o el mateix servei d'arxiu. Són cursos més curtets, amb una capacitat de gestió més àgil que no un postgrau o evidentment un màster oficial. Aquesta de moment és la nostra oferta, ja veurem alguna cosa més però tampoc vull ara. Entrem a l'apartat de les competències formatives. L'Alejandro ha estat a punt, ha parlat de competències en algun moment, però no hi ha entrat. Jo estava pendent a veure què deia, però no ha entrat. Ha començat a parlar de l'internet de les coses i que es podia aplicar en un arxiu, però no com podíem nosaltres formar-nos en aquest sentit. Jo us parlaré de les competències formatives que nosaltres plantegem i que nosaltres estem obligats a oferir amb una formació, amb uns estudis oficials com és el màster. Però abans fem una mica he fet una mica de recerca sobre què s'havia dit en aquest àmbit. Les competències que s'estan treballant avui en dia en aquest sentit, primer definim què és una competència. Podem definir competència com aquells coneixements, aquelles habilitats, aquelles característiques que contribueixen a un rendiment adequat en una determinada professió. Contribueixen a un rendiment adequat en una determinada professió. Han de ser competències ben definides, no poden ser genèrics, vull dir, grans paraules, no, concretes, definides, mesurables, les hem de poder mesurar, i amb un volum que no sigui excessivament gran. No pensem en 300 competències pels arxivers, almenys en el que és la definició per uns estudis oficials. Les competències acaben traduïdes després en les assignatures. Tu tens unes competències, per tant, has de dissenyar assignatures que donin compliment a aquestes competències, en uns estudis oficials.
exemples que m'he anat trobant. Per exemple, l'any 2008, la Coordinadora de Asociaciones de Archiveros va publicar una propuesta de directrices para el título de máster en archivística y gestión de documentos. Entre el conjunt de competències, les genèriques, les transversals, les específiques, em van definir una 80 competències. Clar, això contradiu una mica bastant, el que recomana l'ANECA. L'ANECA és l'Agència Nacional de Evaluación de la Calidad y la Acreditación de los Estudios Universitarios a Espanya. Què diu l'ANECA? Que les competències en el conjunt d'una titulació oficial no han de superar la 30. Ells n'havien definit 80. Per altra banda, l'ARMA International, que és l'associació d'arxivers nord-americana, amb un document que es diu Records and Information Management Core Competencies, del 2007, però que té la versió 2017 també, va proposar 6 àmbits de competències que s'ajusten molt al conjunt de competències que tots tenim al cap. Ja veureu que van quadrant. Ells deien competències, 6 àmbits. Funcions de gestió, en l'àmbit de la gestió de documents. Pràctiques de gestió de documents i informació, gestió de riscos, ens n'ha parlat l'Alejandro, comunicació i màrqueting i tecnologia de la informació i lideratge. 6 àmbits en els quals segurament s'han de desenvolupar aquestes competències, però ens defineixen aquests 6 àmbits. L'any 2010, l'Associació d'Arxivers Valencians va publicar un treball titulat Perfil competencial de l'arxivero administrador de documentos, que m'he fixat no tant en les competències que definien, sinó en una sèrie d'elements que crec que després seran extrapolables quan avancem en la conferència. Què deia aquest document? Que per uns estudis d'arxivística de formació bàsica, com el que nosaltres plantegem amb el màster, i tal com s'observava a nivell europeu, han de tenir com a mínim programes de 120 crèdits. 120 crèdits en un programa màster vol dir com a mínim 2 anys de formació bàsica en arxivística, per donar abast a tots els aspectes formatius. Això ja ho deien el 2010. Però també és interessant d'aquest estudi de l'Associació Valenciana perquè ressalta alguns elements que es creu que són millorables en relació a la formació. Un d'aquests elements que creu que són millorables és la manca de formació pràctica, de les pràctiques. Diu, no hi ha pràctiques, es deia el 2010 en aquest anàlisi, no hi ha pràctiques. Què es diu? Acollir alumnes en pràctiques és una càrrega extra pels arxius, pels centres d'arxiu. Llavors en què quedem? Hem de formar o no hem de formar? Formar vol dir pràctiques. Assumim aquestes pràctiques o no les assumim? Les paguem o no les paguem? Això ho detectaven. També deien que moltes vegades, si es fan pràctiques, el que només busquen és aconseguir mà d'obra, entre cometes, i no també la vessant formativa. Les pràctiques són mà d'obra, però també té una vessant formativa, i aquí implica el centre d'arxiu que agafa alumnes en pràctiques. Després parlarem de les nostres pràctiques. I l'altre aspecte millorable que deia en aquest estudi de l'Associació d'Arxivers Valencians, i que ens n'ha parlat també l'Alejandro, que hi ha desajustos entre la formació en arxivística a la universitat i a les exigències de la societat. La metodologia que s'ensenya, els avenços metodològics, la qualitat, la normalització, van en detriment de la manca de modernització de molts arxius. Per tant, no hi ha un trasbàs. Jo puc estar ensenyant blockchain a la universitat. Quants arxius estan utilitzant blockchain? Està molt bé, el que ha dit, però jo vull tocar peus a terra. Està molt bé el blockchain i l'internet de les coses. Però si jo ensenyo internet de les coses, quants arxius ho aplicaran? No perquè els arxius no puguin, falta de recursos, falta de pressupost, falta de personal, falta de tot. Bueno, què hem de fer? Fer volar coloms però no podem aplicar? Nosaltres no podem, perquè si no hem de tancar la paradeta. La diagnosi que fan des d'aquest estudi de l'associació de l'any 2010 diu que la professió d'arxiver estava canviant, està canviant sempre, és una paraula, és un mantra que apareix sempre. Per tant, també ha de canviar la formació que reben els arxivers. L'objectiu és formar professionals capaços d'entendre una societat dinàmica i canviant. I jo hi afegeixo, està molt bé, però que a més hem de poder satisfer les necessitats dels usuaris i de les organitzacions. Quins problemes tenen, quines necessitats, anem a solucionar problemes. Si no solucionem problemes, llavors sí que desapareixerem. Encara avui en dia solucionem problemes a les administracions i a les organitzacions. Encara els estudiants que surten són capaços de solucionar problemes. Quan no puguem solucionar problemes, aquí vindrà el drama realment. Finalment, en aquest anàlisi dels estudis, hi ha una altra experiència dels arxivers del País Basc. L'any 2012 van elaborar el document Diagnóstico de Necesidades de Formación del Sector de los Archivos de la Comunitat Autònoma d'Euskadi, en el qual prioritzen una sèrie d'elements per a la formació i posen en valor continguts formatius que ja ens sonaran.
gestió documental, gestió de riscos, en el tema de la preservació digital, organització documental i arxivística, comunicació i funció social dels arxius, amb una proposta molt semblant del que deien l'Associació d'Arxivers nord-americans. També des del País Basc deien que caldria un reforç de la formació en línia, online, la necessitat de no haver-nos de desplaçar per formar-nos, i de formació continuada a l'especialització. Veient aquestes propostes, algunes de les competències genèriques que a mi se m'acudeixen, que nosaltres apliquem i que no són ni exhaustives ni definitives, jo crec que podríem destacar aquestes. La capacitat de lideratge i de direcció. Hem de ser capaços d'implantar polítiques arxivístiques normatives, i és la nostra feina, hem de fer formació, hem de liderar projectes de gestió documental i, per tant, aquest lideratge i aquesta capacitat de direcció. Cooperació, ens n'ha parlat l'Alejandro també, és que estem dient una mica més el mateix, hem de cooperar amb altres especialistes de les organitzacions, és inevitable, no ho podem fer sols. Igual que no podem saber-ho tot, no ho podem fer sols. Però no podem dir que no, jo els dic als meus estudiants, no digueu mai que no. Hòstia, això de l'administració, el secretari, això de l'administració electrònica que hem de fer, tu arxiver, saps alguna cosa? Vols participar? No diguis que no. Sí, i tant que ho sé, sí, vull participar. I després ja aniràs a parlar amb altra gent. No ens podem quedar al marge, no? I a vegades als estudiants els sorprèn això, que els diguis que no poden dir que no. Però hem de cooperar, no ho podem fer sols. No podem fer-ho sols. Amb l'àmbit jurídic, amb l'àmbit d'informàtica, amb els responsables d'administració, amb la direcció, hem de cooperar. Per tant, capacitat de cooperació com a competència genèrica. Comunicar-nos. Hem de saber comunicar-nos. I als meus alumnes els faig sortir, diguem-ne, a la pissarra, a explicar coses perquè tenen por i no poden tenir por. Els arxivers ja ho sabeu. Els documents no els toquem ja. El que estem fent és parlar, parlem molt i hem de parlar molt amb la gent, hem de convèncer. Han de tenir capacitats, habilitats comunicatives, i per això els faig sortir, i alguns molt cagadets i nerviosos, i surten a parlar, però els obligo, han de saber parlar. I no només amb els usuaris, amb els directius, amb els tècnics, amb els administratius, amb el que sigui. Hi ha autoaprenentatge, la rapidesa amb què canvien les coses ens obliga, per desgràcia o per sort, a haver-nos de tenir capacitat d'autoaprenentatge. Jo crec que això ens ho hem de prendre com una opció que li passa a tothom. Totes les professions necessiten avui en dia autoaprenentatge i capacitat de formació continuada. Competències específiques, ara ja no són genèriques, específiques, relacionades amb la disciplina, amb allò que nosaltres fem, a partir de les quals aquí nosaltres ja podem definir assignatures o mòduls que han de tenir una formació en arxivística. Ha de contemplar tot el ventall d'accions que nosaltres creiem que s'han de desenvolupar. Tipologies d'arxius diferents, històrics, administratius, públics, privats, arxivística integrada, suports diferents, analògics, en paper, electrònics, dades, hem de començar a tractar això, necessitats diferents, la funció social dels arxius, la funció cultural, la gestió documental, la transparència, les dades obertes, tot això s'ha de contemplar en aquestes competències. I jo us he posat aquí, no les passarem per sobre, us he posat aquí les que nosaltres, les titulacions oficials, com un màster, el nostre màster oficial en arxivística, t'obliga a definir competències específiques. Aquestes són les que nosaltres hem definit pel nostre màster. Ja veureu que donen una visió molt global i sintetitzen aquesta arxivística integrada que encara avui en dia plantegem. Com s'ha de concretar aquestes competències i què ha de fer l'estudiant? Ha de demostrar que comprèn l'evolució de l'arxivística, utilitzar terminologia diplomàtica i les eines de la diplomàtica des de la democràcia antiga fins als documents electrònics, conèixer les bases del dret i el règim jurídic, identificar productors documentals i fons documentals, treballar amb les fonts i els mètodes i les eines informàtiques, seleccionar eines informàtiques de gestió documental, estructura i funcionament d'organitzacions públiques i privades, utilitzar sistemes d'informació, els processos, circuits administratius, la preservació en qualsevol tipus de suport, el context de producció dels documents, la classificació, la descripció, la gestió de documental, implantar sistemes de gestió en els serveis d'arxiu, equipaments i condicions dels serveis, implantar plans i desenvolupar accions de dinamització, el màrqueting, la difusió, sistemes d'avaluació documental, el règim jurídic, l'estructura dels documents electrònics, els requisits i estàndards dels documents electrònics, les condicions d'accés al mercat laboral, també els formem amb això. No tot és treballar a l'administració, no tot, perquè no tothom hi arriba a l'administració. La pràctica, les pràctiques, que ara en parlarem, important. Els alumnes han de ser capaços de raonar críticament, per tant, han de fer recerca, han de fer investigació, i això és un requisit d'un màster oficial.
Ara en parlarem de la recerca. I competències transversals, diguem-ho així, les que estan definides en els nostres estudis i que abasten aquelles capacitats o habilitats que es requereixen més enllà de les pròpies de la professió. Raonar críticament, compromís ètic i social, treballar de forma autònoma, saber prendre decisions, analitzar, planificar entorns i actuacions, comunicar-se altra vegada, de forma oral i escrita, saber comunicar-se, treballar en equip, capacitat de lideratge, propostes innovadores, generar propostes innovadores i competitives, reciclar coneixements. Donem voltes a les mateixes conceptes, ja ho veieu, Deixem les competències enrere i alguns d'aquells elements que han aparegut en els informes que hem vist abans, dediquem-hi una estona perquè impacten en la formació en arxivística. Per exemple, la durada dels estudis oficials. En l'entorn espanyol, diguem-ho així, la majoria dels màsters vinculats a arxivística tenen una càrrega lectiva de 60-90 crèdits, quan algunes de les conclusions dels treballs que hem analitzat deien que la tendència europea era que els estudis bàsics en arxivística havien de tenir 120 crèdits per aprofundir en els continguts, per abastar tot el conjunt d'actuacions que nosaltres actuem. Fem una prospecció, màster en arxivística de la Universitat Carlos III de Madrid, 90 crèdits. Quan la conclusió que s'arribava era que havien de ser 120. Màster en documentos y libros, archivos y bibliotecas de la Universitat de Sevilla, 60 crèdits, un any. En un any, amb 60 crèdits, quina capacitat d'aprofundir en els coneixements en arxivística a nivell bàsic podem oferir. Màster universitario de gestión de documentación y bibliotecas y archivos de la Universitat Complutense de Madrid, 60 crèdits. Documentació, bibliotecas, archivo. 60 crèdits, clar, què ens ensenya d'arxivística aquí? No vull desmereixer, la veritat, però és un estudi comparatiu. En el nostre cas, nosaltres què oferim? 120 crèdits, 2 anys, amb el que suposa també d'esforç econòmic que han de fer els estudiants. També? Però amb 120 crèdits tens 2 anys de marge. Què pots aprofundir? Molt més. Molt més. Totes aquestes competències que us he ensenyat abans es poden inserir en aquests 120 crèdits. Evidentment també perquè el tema de Bolonya i la tendència europea és plantejar estudis amb una equivalència europea. Si ens diuen que han de ser de 120 crèdits, el fem de 120 crèdits. I encara ens en falten. És que ho ensenyaríem més coses i no hi arribem, no? I els alumnes se'ns queixen també. Arriben esgotats, al final. Ara ja arribaven esgotats al Nadal, imagineu-vos. L'altre element que ens apareixia en aquests treballs era el tema de les pràctiques. Parlem de les pràctiques. Ja he fet una mica d'incís. És evident que necessitem pràctiques. L'àmbit teòric en arxivística no és suficient. Permeteu-me. La translació, el traspàs de coneixement entre l'àmbit teòric i pràctic és imprescindible. Això ja es queixaven en els estudis i nosaltres ho hem vist. És necessari fer pràctica, és obligatori. És obligatori. Obre el món professional també en els estudiants i els hi ensenya la realitat dels centres d'arxiu, de les organitzacions, perquè jo els puc explicar el blockchain a classe, està molt bé, l'internet de les coses, i la signatura electrònica i la preservació de la signatura electrònica, però què es trobaran quan se'n vagin a treballar en un arxiu? El primer dia ho poden palpar ja, poden veure quina és la realitat, i molts t'expliquen, hosti, que el que expliqueu a classe és molt diferent del que jo em trobo fent pràctiques als centres d'arxiu, no? Per tant, això és bo, que ho vegin, i a més, en molts casos se'ls obren les portes del món laboral. Ara en parlarem una mica. Nosaltres, en el nostre màster, les pràctiques són obligatòries i imprescindibles. No pots superar el màster si no fas 150 hores de pràctiques. Això són pràctiques curriculars. Independentment d'aquestes 150 hores, els alumnes poden fer, si volen, 750 hores més de pràctiques cada curs. Moltes hores de pràctiques. Nosaltres tenim, per sort, encara podem oferir que totes les nostres pràctiques, les ofertes que ens arriben de pràctiques, siguin remunerades. I això és una sort. Totes les nostres pràctiques que fan els nostres estudiants són remunerades. No acceptem cap oferta de pràctiques que no sigui remunerada. I em pot venir l'arxiu no sé què o l'organització no sé què i em diu, no, és que em sap molt greu, però jo no et pagaré. Doncs em sap molt greu, però no publicarem la teva oferta. Això que suposa diverses coses. Primer que els estudiants, pel fet d'estar matriculats en el màster, poden fer pràctiques des del primer dia. Encara no saben què és un document
ni què és una sèrie documental, i ja poden fer pràctiques, i això els hi va molt bé. I remunerades, poden finançar els estudis, uns estudis que veureu que no són barats. Val? Es posen en contacte amb el món laboral, etc. Es realitzen les pràctiques a través d'un conveni de la universitat. Estan assegurats per un conveni a 3 bandes, a l'alumne, la universitat i el centre d'arxiu, l'organització, des d'empreses, consultores, arxius històrics, farmacèutiques, moltes ofertes de pràctiques rebem, en rebem moltes. Nosaltres tenim actualment en el màster d'entre primer i segon uns 75 alumnes. Potser us diré que ja tenim, en 2 o 3 mesos que ha començat el curs, potser tenim 40 o 45 alumnes que estan fent pràctiques ja, remunerades. I això, si em permeteu també, perquè m'estic despullant molt i no sé si és... Jo no, l'escola estic despullant. Això és un avantatge que tenim, el fet de tenir pràctiques remunerades, és un avantatge que tenim en relació a altres màsters de l'àmbit de les ciències socials, de les humanitats, que no ofereixen pràctiques però no són mai remunerades. Això ens permet encara avui en dia tenir aquesta posició d'avantatge en relació als nostres estudis. Per tant, la gent que veu una sortida laboral en l'arxivística, se n'adona que realment pot compaginar la seva formació teòrica amb unes pràctiques remunerades. I això també ens provoca una certa reticència. Per què? Perquè les institucions s'acostumen a agafar alumnes en pràctiques. I el que ens agradaria, en el fons, a l'escola, és que tots els alumnes tinguessin feina, no pràctiques remunerades, feina. Ara, si la mateixa institució, cada any, jo toca fer 3 alumnes, està molt bé, pràctiques remunerades, te'ls pago, sí, a 7 euros l'hora, 8 euros l'hora, el que vulgueu. Hi ha algunes entitats que em paguen 11 euros i mig l'hora, que a vegades està més ben pagat que una feina, com a pràctiques, però bueno. Però què passa? S'acostumen. Dic, escolta'm, doncs contracta'm un alumne, o contracta'm un titulat, ja en tindràs, no caldrà que agafis pràctiques. La dinàmica d'agafar pràctiques és molt bona perquè són pràctiques remunerades, però a la llarga queda una mica pervertit pel fet que s'acostumen i van agafant alumnes en pràctiques, els hi paguen, no és un contracte laboral, evidentment, els hi solucionen problemes, solucionem problemes, però clar, has de mesurar, hem de mesurar les coses i de moment ho fem així. Hem rebutjat ofertes? Sí. Hi ha gent que s'ha enfadat? Sí. Però fins que puguem garantir que són remunerades ho farem. Jo crec que això és el que dona valor i prestigia la professió. És que estem prestigiant la professió. Un arxiver és el mateix que un arquitecte, tindrà la mateixa titulació, el mateix nivell de titulació, un màster. Per què li pagaràs a un arquitecte o a un arxiver? No, doncs també el pagues, no t'estàs solucionant problemes, no s'ha format per això, doncs l'has de pagar. Només una vegada no vam acceptar no pagar unes pràctiques que era Càritas Diocesana, que ens van demanar especialment si podien un alumne perquè tenien un volum documental ja que se'ls escapava de les mans i en aquests aquí sí que vam dir, bueno, escolta'm, tampoc es tracta de ser. Però la resta no, quan són institucions que tenen recursos, que són empreses, doncs han de pagar les pràctiques. Perdoneu, que m'allargui. L'altre element que també s'ha considerat és la recerca. La recerca, i a vegades s'obvia, però els estudis universitaris requereixen per avançar metodològicament, teòricament, necessiten que hi hagi investigació. Per què no hi pot haver investigació? No és una disciplina acadèmica, l'arxivística i la gestió de documents, doncs hi ha d'haver-hi recerca. I, evidentment, en l'àmbit de l'ensenyament superior necessita el suport de la recerca per avançar metodològicament i posar-nos al nivell dels altres països. Els màsters oficials obliguen a tenir crèdits de recerca, perquè s'ha de fer un treball final de màster. TFM vol dir treball final de màster. Un màster obliga. I per tant, un treball final de màster és una recerca, és una investigació. Tots ho són, de tots els màsters. Per tant, els d'arxivística també. I això obliga els alumnes a fer projectes d'investigació. I ens estem trobant que la qualitat d'aquests treballs cada vegada augmenta. A mesura que ens anem adaptant al nostre entorn, els alumnes comencen a plantejar uns treballs de recerca que cada vegada són més interessants i més sòlids. I hi ha gent que està treballant treballs de recerca de blockchain, treball de recerca de gestió de dades, treball de recerca de geolocalització a través del Big Data, coses d'aquestes, i ho fan els alumnes. També n'hi ha que diuen, no, jo faig la descripció d'un fons històric, no passa res. Però clar, comparar algú que està analitzant dades
que a través dels processos de gestió documental són dades i com fer-les més autèntiques i poder-les plantejar amb un sistema d'informació, jo crec que és molt millor per la formació que no que algú em fa una descripció d'un que superarà el màster i cap problema. Però cada vegada les recerques són més interessants. En el nostre cas, el treball final de màster nostre hi dedica 15 crèdits. I això què vol dir dedicar-hi 15 crèdits d'un màster de 160, de 120? És igual, són 15 crèdits a l'assignatura del treball final de màster, que poden després accedir, un cop que tingui el màster, poden accedir als estudis de doctorat. Doctorat? Ja, escolta'm, per què no plantegem uns estudis de doctorat també en arxivística? És que hem de ser menys que els altres? No. Qui acabi el màster pot tenir opció de seguir la carrera acadèmica a través del doctorat. I per tant, consolidem la disciplina arxivística, consolidem la disciplina a l'àmbit universitari i té un impacte evident el doctorat en la professió i en la formació. Perquè els nous plantejaments teòrics que surten de les tesis doctorals es poden després aplicar en la formació. L'escola l'any 2014 va plantejar una línia de recerca específica en arxius i gestió de documents en el programa de doctorat en Història Comparada, Política i Social de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, tenim una línia a l'escola de doctorat en gestió documental i arxivística i qui vulgui fer el doctorat pot venir a l'escola a fer-lo. Tenim ja, des del 2014, 3 tesis presentades, tesis doctorals, 3 persones que s'han doctorat amb aquesta línia de recerca. Tenim 5 o 6 persones o 7 que estan fent la tesi avui en dia. I tenim propostes d'alumnes que encara no han acabat que pel seu plantejament de treball final de màster jo ja els he dit que això no és un treball final de màster, això és l'inici d'una tesi doctoral. I em costa a vegades convèncer l'alumne perquè és un esforç, però necessitem això. Però hem de ser crítics, ja us ho he dit abans i també ens ho deia l'Alejandro, també hem de ser crítics, perquè és molt poc habitual que els treballs de recerca de màster, els treballs finals de màster o les tesis doctorals acabin traslladant-se després en l'àmbit professional. Són bolets que surten i encara no som capaços d'inserir aquest coneixement en l'àmbit dels arxius. És el que dèiem, el traspàs acadèmic professional és un mecanisme que avui en dia no s'utilitza. Els arxius no estan preparats per assumir totes aquelles recerques o aquelles aplicacions o aquells treballs que són aplicables, no els poden assumir els arxius. Algú fa un treball de blockchain, no hi haurà una tesi doctoral de blockchain aplicada als arxius, a la preservació, no hi haurà cap arxiu que serà capaç d'aplicar allò. I em sap greu dir-ho així, falta aquest trasbàs no hi és, i això és una crítica que hem de fer. Les recerques moltes vegades queden com bolets, i això és una llàstima. En qualsevol cas, nosaltres avancem cap a aquest sentit, cap a aquesta direcció també. L'altre element, molt important, ja veureu, i em sap greu allargar-me, no sé si estem una mica atabalats, és l'última hora, i quan parlem de formació, hi ha un element imprescindible. Quin és aquest element imprescindible? Els estudiants hem parlat de competències, hem parlat de les pràctiques, hem parlat de la recerca. Falta un element. Quin element falta? Els professors. Un altre problema, Perdoneu, perquè segur que hi ha professors aquí, i jo ho soc. Som un problema? No, però en l'àmbit de l'arxivística tenim alguns inconvenients, val? És un altre element a considerar quan parlem de formació i a vegades s'obvia. Tothom parla de formació, no sé què... Bueno, però escolta'm, la formació l'ha d'impartir algú, En sabem d'impartir? Tenim docents de qualitat, docents que pedagògicament en sàpiguen, que tinguin coneixements i que siguin capaços de traslladar-los, que s'adaptin a aquest entorn, que s'adaptin a aquestes competències. No sé si en tenim tants, Hi ha un aspecte que és que els centres, a nivell espanyol, si voleu, on s'ensenya arxivística són centres molt petits, centres universitaris molt petits. I per tant, hi ha molt poc professorat que s'hi pugui dedicar de forma exclusiva. No hi ha professors que facin una carrera acadèmica i de recerca a la universitat només amb arxivística. No en tenim. En el nostre cas, fem tantes coses que no ens hi podem ni considerar nosaltres propis, els de l'escola, que som 3 persones, no us penseu aquí que... Per tant, aquest és un element limitador. La pròpia dimensió dels centres on s'ensenya arxivística a Espanya fa que no tinguem professionals que s'hi puguin dedicar exclusivament. És que jo vull fer una carrera acadèmica i docent a la universitat en l'àmbit de la gestió dels documents. Doncs no pots. Has de treballar i a sobre fer no sé què, treballar a l'arxiu. Això és un element limitador, ja ho veieu. Les facultats d'informàtica, les facultats de dret, tenen professors dedicats exclusivament a això, i uns quants.
Nosaltres no, i això ens hem d'adaptar. A més, els estudis oficials requereixen, per temes de les agències d'acreditació, que els professors, els docents, siguin doctors. Si tu tens uns estudis oficials com el nostre màster, t'exigeixen una sèrie d'estàndards de qualitat perquè es pugui seguir sent una titulació oficial equiparable a nivell europeu. Un d'aquests requisits, un d'aquests elements que necessites passar és que els teus docents siguin doctors com a mínim un 70%. El 70% dels teus docents han de tenir el títol de doctor. No cal que sigui arxivístic, qualsevol, perquè no el tinc. Nosaltres també tenim informàtics, tenen el doctorat en informàtica, etc. Han de ser doctors. Això, les agències d'acreditació de titulacions oficials a nivell espanyol demanen aquests estàndards. Això és una dificultat. No tenim doctors, i doctors amb bones capacitats pedagògiques en el món dels arxius. No en tenim molt pocs. Per tant, qui ensenya? Per això la idea de crear també un doctorat des de l'escola, per començar a solventar aquest problema. Necessitem doctors, i doctors que sàpiguen d'arxivística, i que sàpiguen explicar tot això, que no és fàcil. Però és que, a més, no només que siguin doctors, ens diuen, és que aquests doctors han d'estar acreditats a nivell acadèmic. I això és un problema, perquè què vol dir estar acreditat a nivell acadèmic? Vol dir que tu has de superar una sèrie de requisits i que desenvolupis una carrera acadèmica a la universitat. Has de publicar en revistes d'impacte, has d'estar en grups de recerca, has d'haver tingut unes hores de docència. Si diem que no hi ha professionals que s'hi puguin dedicar, com puc acreditar? Jo no estic ni acreditat. Bona part dels meus professors no estan acreditats. I això ens ho reclamen també les agències d'acreditació. Això també va en contra. Ja veieu que no és fàcil. Nosaltres a l'escola quin tipus de professorat tenim? És un professorat que ve de l'àmbit professional, treballa als matins a l'arxiu, a la consultora, a l'administració, el que sigui, i a la tarda ve a fer classe. És un mes a mes, per tant no són gent que vulgui fer una carrera acadèmica, no poden complir amb això, ens costa molt complir amb això. I d'aquí de crear el doctorat i d'aquí que cada vegada que seleccionem professors, el requisit del doctorat cada vegada és més exigent i l'hem de demanar i ens sap molt greu, perquè hi ha professors molt bons que no són doctors. I llavors ens hem de plantejar què fem, perquè hem de renovar. Però aquest perfil dels professionals, dels nostres docents, que són tan professionals, permet explicar als alumnes allò que realment es troben al seu ofici, a les seves professions, a les seves feines. No és algú que ve de l'acadèmia, tot el dia està a l'acadèmia i no sap què passa al món real. És gent que ve del món real a explicar això als alumnes. Això fa que no puguem tenir professors doctors, però que sí que expliquin coses reals als nostres alumnes. I hem de jugar també amb això, amb aquesta... I també ens trobem que tenim dificultats per trobar professors doctors acreditats i que siguin capaços d'explicar el blockchain a un nivell arxivístic, o explicar amb dades massives, o arxivística computacional, o explicar com gestionar el que sigui comprensible, que sigui útil per als arxivers, que tinguin en compte també tots els requeriments arxivístics, la metodologia arxivística. On trobi un professor que sigui capaç d'explicar dades massives, que sàpiga que és un quadre de classificació i que és una descripció a nivell 17G, que a més sigui doctor i que a més sàpiga explicar això, que sigui informàtic perquè sap explicar dades massives, big data, etc. Llavors, què ensenyo? Està molt bé, no s'ha d'ensenyar blockchain als arxivers. Qui ens ho ensenya? No és fàcil, per tant és un tema a considerar, i a vegades costa que la gent ho entengui, que això són impediments que ens trobem a l'hora de buscar la formació. Ja vaig acabant, disculpeu. Una altra qüestió és el posicionament. Els centres que imparteixen arxivística a Espanya, com es posicionen a nivell d'adscripció? Són una facultat? Són un departament? Què són? En el nostre cas, l'escola d'arxivística, què és? No és un departament i no és una facultat de la universitat. Som una escola adscrita a una fundació, la Fundació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquesta és la nostra adscripció. I això genera una dinàmica, el fet d'estar en una fundació és una dinàmica público-privada. No és una facultat, té una dinàmica público-privada que fa que tingui avantatges i inconvenients. Aquesta adscripció, i parlo per l'escola. Avantatges. El fet que tenim aquesta dinàmica público-privada fa que ens permet gestionar propostes formatives i nous professorats de forma molt àgil, nous professors, de forma molt àgil. Si coneixeu el món universitari una mica, a les universitats públiques,
és un elefant. Canviar les coses a la universitat és tan difícil, és una burocràcia tan gran. Si tu t'assignen un professor que ha de fer aquella assignatura, no te'l trauràs de sobre, encara que ho faci malament, perquè ja està blindat a la universitat. La nostra sort és que en aquesta dinàmica público-privada, a mi si un professor no em funciona, com que en règim per al dret privat, en aquest cas, jo li puc dir, demà no cal que tornis, i agafa un altre professor. Això la universitat pública no ho pot fer. Un professor que està treballant a la universitat, quan demà t'ha explicat classificació i t'explica qualsevol història, no el pots fer fora. Les dinàmiques dins de la universitat pública, amb tots els respectes, perquè som molt partidari de la universitat pública, passa això, i els que hi treballeu sabeu que és així. En canvi, jo puc proposar cursos formatius de forma molt més àgil o agafar professorat de forma molt més àgil per aquesta dinàmica público-privada. I això contribueix a la millora dels estudis. Si a mi un professor no m'ha funcionat, amb tots els respectes, se li explica, se li diu, la valoració que han fet els alumnes no és bona, buscarem una altra solució, no passa res, no passa res. No tothom és bo ensenyant. Això passa. I a més, també ens permet disposar, aquesta dinàmica público-privada, el fet d'estar en una fundació, d'una infraestructura que no està subjecta a la dinàmica dels recursos públics. Jo puc tenir unes aules d'informàtica, jo puc tenir uns serveis jurídics, jo puc tenir uns serveis econòmics, jo puc tenir una gestió acadèmica, jo puc tenir uns serveis informàtics que segurament no estan d'acord, no van al mateix nivell que els recursos que tenen a les universitats públiques per aquesta dinàmica. Això ho pago, Per tant, el pressupost de l'escola, la meitat del pressupost se'n va pagar tot això, però jo puc gaudir d'aquestes infraestructures i oferir formació als alumnes una infraestructura molt més d'acord amb el que es demana. Què passa? Quins són els desavantatges? Les variables de gestió de l'escola en aquest entorn és la rendibilitat econòmica. En molts casos es valora la gestió de l'escola per la seva rendibilitat econòmica. I això implica que les propostes formatives han d'estar encarades a activitats que garanteixin la seva viabilitat. Per tant, això implica tenir un mínim d'alumnes. Un mínim d'alumnes que em garanteixin la viabilitat, perquè si no, no és rendible. Això també em condiciona. I no hi puc fer res. És la dinàmica aquesta. I això té dues conseqüències. Que les formacions que no es tradueixen en una autosuficiència de recursos no es poden tirar endavant. Jo si munto un curs que es diu blockchain aplicat als arxius i si m'hi apunten 3 alumnes, jo aquell curs no el puc fer. Amb el que m'ha costat de muntar aquell curs. D'hores, de parlar amb el professorat, de no sé què, de buscar no sé quantos, no el puc fer. I això què passa? Aquells àmbits de l'arxivística més allunyats, malauradament més allunyats del món laboral, com que no tindran alumnes, estan poc inserits en l'oferta de cursos. I parlo en aquest sentit de paleografies, de diplomàtiques, d'arxivística històrica, de patrimonis. Com que malauradament hi ha molt poca sortida laboral en aquests àmbits, els cursos que jo puc oferir no són tant, no n'hi ha tants o n'hi ha molt poquets en relació a altres cursos com la protecció de dades, transparència, clar, és així. I si no són rendibles, doncs... Ja acabo, no patiu. Ja com una mica de conclusió. Cap on hem de projectar la formació? Jo crec que ara fem una mica de resum. Hi ha una sèrie de fortaleses que hem de ser capaços de detectar a l'hora de definir propostes formatives i és el que nosaltres busquem des de l'escola. Una d'aquestes fortaleses és l'augment de les dimensions de l'arxivística. L'arxivística ha augmentat en la seva dimensió. Xarxes socials, big data, open data, gestió de dades, tot el que ens han dit ja des de l'Alejandro, que he dit jo abans. Això ens permet desenvolupar noves propostes formatives que afavoreixen l'ampliació i l'actualització de coneixements. Aprofitem aquest context per oferir noves propostes formatives. És el que nosaltres intentem fer. També hi ha un desenvolupament normatiu, legal, que cada vegada va més d'acord amb els plantejaments de l'arxivística. Ho hem d'aprofitar, de la gestió dels documents, de la implantació d'aquest element tecnològic. Tenim les ISO 30301, la família de les ISO 30300. Això és una força per al món privat brutal. Aprofitem-ho. A més, aquestes ISO es poden integrar amb altres sistemes de qualitat, de medi ambient, de seguretat. Aprofitem-ho. El procediment administratiu. Què ens diu el procediment administratiu? Tot ha de ser electrònic, aprofitem-ho. Qui és qui coneix millor tot això? Nosaltres. Protecció de dades, drets digitals, la transparència, l'accés a la informació. Tenim un entorn normatiu que hem d'aprofitar.
la demanda creixent de la societat en quant a eficiència de les organitzacions. L'exigència de la societat cada vegada és més gran, aprofitem-ho. Som capaços de posar ordre i solucionar problemes a les organitzacions. La societat ho demana. I també l'ús de tecnologia en els mecanismes d'aprenentatge. No ensenyar tecnologia als alumnes, ja en saben o ja els ensenyarem. Aprofitem la tecnologia per ensenyar arxivística. Utilitzem la tecnologia per ensenyar arxivística. I si em permeteu, nosaltres des de l'escola estem en negociacions per arribar a una col·laboració amb el Departament d'Arquitectura de Computadors i Sistemes Operatius de l'Autònoma de la Universitat. Imagineu-vos si jo arribo a un acord com a escola arxivística amb el Departament d'Arquitectura de Computadors i Sistemes Operatius. Hosti, que no em diguin que no estem actualitzant l'àmbit tecnològic. Per què estem arribant a aquest acord? Volem utilitzar la seva infraestructura, la infraestructura, diguem-ho així, d'espai privat que ells utilitzen per fer pràctiques amb els alumnes, ho volem utilitzar nosaltres perquè els nostres alumnes també puguin accedir a un entorn privat, virtual, i puguin tenir el seu maquinari, la seva virtualització de programes perquè puguin treballar eines de gestió documental a dintre d'un entorn virtual que ens cediria aquest Departament d'Arquitectura de Computadors i permetria fer pràctiques als alumnes sense cap problema de si trenquen alguna cosa, de si fan malbé algun programa, no passa res perquè estem a dintre d'un entorn privat. I finalment, ja com a conclusions, m'he allargat molt, Acabo. Hem de tenir una visió, penso jo que hem de tenir una visió de l'arxivística integral, hem de preguntar què és el que beneficia els estudiants a l'hora de definir programes formatius, què és el que beneficia, si no, no tindrem estudiants. Hem de combinar la formació amb el desenvolupament d'investigació bàsica i aplicada, la ciència arxivística avança perquè fem recerca, hem de fomentar això, nosaltres intentem fomentar-ho. No podem obviar els reptes i les realitats per satisfer les expectatives dels usuaris i les organitzacions, les expectatives de les organitzacions en relació a la gestió dels documents o de la gestió de la informació. Hem de resoldre problemes. Els canvis que hem de fer no necessàriament comporten que hi hagi l'obsolescència dels principis i mètodes de l'arxivística antics. Crec que simplement els complementen, els amplien. L'Alejandro deia, potser sí que ens hem de plantejar trencar algunes idees bàsiques de l'arxivística. Bé, s'amplien les competències. Les formacions han de tenir cada vegada un component tecnològic més gran, i això ja ho hem dit per activa i per passiva. I les propostes de formació amb impacte més gran han d'anar revertida en el que és els estudiants, els usuaris i l'entorn laboral. Per tant, des de l'escola, i acabo, que recordem que l'escola és l'única institució que hi ha a Espanya dedicada exclusivament a la formació en arxivística universitària. No és veritat? Un moment, deixa'm acabar. Dedicada exclusivament, és igual. Com a única institució acadèmica superior dedicada només a la gestió dels documents i a l'arxivística. I la idea és que les propostes de formació tinguin cada vegada aquest impacte més gran en el que és els estudiants i els usuaris i l'entorn laboral. Per tant, en la pregunta que fèiem en el títol de la conferència, nosaltres mirem més cap al futur que cap al passat, però perquè ens hi porta la societat, perquè ens hi porta les organitzacions, perquè ens hi porta el que és els beneficis que tindran els nostres estudiants. Per tant, creiem que aquest és el model que hem de seguir si volem tenir èxit i ja està, ho deixo aquí. Moltes gràcies. Sí, no, una cosa. Digues. Jo és que estic matriculat en el màster que has comentat, però el de la Complutense, no faig el teu. I el meu màster és de gestió documental, biblioteques i arxius, però ens donen la possibilitat d'estar matriculats sols en una d'eixes. És a dir, jo estic fent 60 crèdits, però vinculats a l'arxivística directament. És la Facultat de Ciències de la Documentació de la Universitat Complutense i és una única facultat dins de la Complutense sols dedicada a ciències de la documentació, que tot i que abarca també la part de biblioteconomia, sí que està molt centrada en arxivística i els docents que estan allí, la majoria d'ells són doctors que sí que ja estan versats en arxivística o en documentació. Hosti, doncs, genial. I suposo que deuen, clar, és que la dinàmica d'una facultat és molt diferent de l'escola nosaltres, que som aquesta cosa. El que passa que sí que és veritat que en el nostre cas només ens dediquem en aquest àmbit, només.
Però, hosti, les sinergies que s'han de poder crear entre facultats i de nivell estatal, dic així, i l'escola, o qui pugui arribar a sortir, vull dir que, perquè la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya també en fa, i la Universitat de Barcelona també tenen la facultat de documentació i comunicació, vull dir que realment és així. Gràcies per la puntualització. Tenia ara Irene també... Ens esperen en les Corts Valencianes a les 7, però sol és una puntualització, Joan. Disculpeu el meu allargament. Sí. Bueno, està a prop, menys mal, però després tenim que entrar, passar per no sé on, perquè ens costa un pelín arribar al tema de l'exposició. Sol és una puntualització i sé que ho has trobat en la nostra pàgina web, lo del perfil, però no és una publicació nostra. No, torna-te-ho a mirar, és que no ho posa, m'acaba de donar compte i no ho posa. És una publicació, el del perfil, que a més va haver molta polèmica en el seu moment, precisament per posar perfil arxivero / administrador, i és una publicació que va fer en el seu moment, espera't que t'ho busque, el servei, a més té nom i cognoms, es decir, el Servicio Público de Empleo del Principado de Asturias a través de su Observatorio de Empleo. I el que nosaltres tenim penjats és el PDF, i en el PDF no posa el nom de la persona, però ho va fer este senyor, el director era el doctor Marcelino Fernández Raigoso Castaño, del área de métodos de investigación y diagnóstico de la Universidad de Oviedo, a través de la Fundació Universitat d'Oviedo. El que passa que es va repartir al món mundial i nosaltres ho tenim posat. Però ho tenim posat a la nostra web, perquè ho corregisques. I l'altra puntualització és que sí que n'hi ha un altre estudi encarregat per la coordinadora d'associacions, al que en aquest moment era president en representació nostra, Francisco Sánchez Moreno, era president de la coordinadora en representació de l'Associació d'Arxivers Valencians, que està penjat en aquest mateix d'això, que sí que parla del perfil dels contractants, que li va encarregar la coordinadora d'ell. És a dir, que ahir, en este de l'este d'empleo va haver molt de maror, perquè la gent, és a dir, els professionals en general no estaven massa d'acord en el tema. I moltíssimes gràcies. Gràcies per la puntualització. És veritat que el títol de competència, perfil de competència de l'arxivero administrador de documentos, clar, entenc aquí la gent... Però jo crec, personalment, jo crec que hi ha debats que els hem de superar. Perquè si jo em presento, és que no em vull allargar, però si jo em presento en una empresa privada i li dic que soc arxiver, potser em diran gràcies, però si jo em presento el mateix al cap d'un dia, disfressat diferent, i dic no, és que jo soc document controller, però la meva metodologia és exactament la mateixa. Per tant, escolta, amb la meva visió professional, jo vull que els estudiants puguin inserir-se i per tant faré el possible perquè sigui així. I em sap greu trencar amb alguns tabús del nom. Alguns ha plantejat, per què us dieu escola d'arxivística? Aneu-vos a una altra cosa, o per què feu un màster en arxivística? El concepte d'arxivística, com en alguns casos, està desprestigiat. És un debat que tenim, però no hem fet el pas. Des del punt dels professionals i en aquest moment la coordinadora li se va posar el cognom, a més. Ara tenim dos cognoms, arxiver, gestor de documents. Nosaltres vam optar per gestor de documents i això va ser una manera una proposta de que els àmbits més professionals i les empreses també els reconegueren. El document gestori. I en l'Associació de Catalunya van tindre una d'això, i entonces en lloc de posar gestors van fer el guionet, perquè consideraven. I altra gent va protestar, però sí, gestor de documents i arxiver és el mateix. I va haver un lío ahí de por. I simplement en aquest moment, que això ja fa uns quants anyets, i potser hauríem de plantejar, va ser una manera d'intentar apropar els professionals de l'arxivística precisament al món privat, al món de l'empresa. I moltíssimes gràcies. Bé, vosaltres, deixem-ho aquí, no? Sí? Doncs moltes gràcies.